La final masculina de sprint aquí a Vallnord Palavinsal. Final de sprint aquí agafant posicions els suïssos Arnolieta i Van Arnold. El campió. Vinga, concentra't! Ara, vinga, Uri, va, va, vinga, tranquil! And she also made his fall. It's okay. But a terrible fall there. Aquí está Arnolieta! Champion Ivan Arnold! Oh, perfecto! Som-hi! Gol, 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 gol! La gran final femenina, la modalitat d'esprint. Amb el dorsal 205 també tenim un altre dels favorites. Thank you.